El ple de Vic ha aprovat una moció per estudiar la reobertura del consultori mèdic de Sentfores. Aquest va deixar de prestar servei el 2020, a l'inici de la pandèmia, però des de llavors no s'ha tornat a obrir. Els veïns del nucli, per la seva banda, van recollir més de 200 firmes per tornar a obrir el centre, fent-les arribar a l'equip gerent de l'atenció primària de Vic i al Servei Català de la Salut. Ara ha estat el grup municipal de la CUP qui ha presentat una moció que ha comptat amb els vots suficients del plenari perquè sigui aprovada. Pensem que el consultori mèdic de la Guixa hauria de restablir el seu servei de forma ben dimensionada a la demanda. Això és una problemàtica que si s'estén al territori, sobretot a les zones més rurals, encara es fa molt més evident, no? Però pel fet de tenir com un servei precedent, doncs, en aquest sentit la moció insta a, perquè evidentment hem d'instar el govern de la Generalitat de Catalunya, el CatSalut i a tothom qui procedeixi, perquè és evident, doncs, que l'Ajuntament en aquest sentit no té competències pròpies, però sí que pensem que té el deure i l'obligació de reclamar i de personar-se davant de qui correspongui a la Generalitat per tal de que aquest servei es restableixi. L'equip de govern afirma entendre la petició dels veïns de Sentfores la Guixa, però considera que el model viable és aquell que contempla uns centres d'atenció primària ben equipats, com el nou projecte que s'està gestant per construir el nou CAP Vic Nord. Paral·lelament, es comprometen a treballar per reforçar l'atenció domiciliària i incrementar les freqüències del transport públic. I apostar, doncs, per un model amb menys equipaments, però ubicats adequadament en el territori, que estiguin ben equipats i amb professionals suficients, és més eficient i dona millors resultats. Si no, correm el risc de crear petits consultoris amb mancances de personal i de tecnologia, fet que empitjoraria l'atenció sanitària en lloc de millorar-la. La moció presentada per la CUP va comptar amb l'abstenció de l'equip de govern, però amb el vot a favor d'Ara Vic. Tot i el suport del plenari municipal, Salut ja ha manifestat en més d'una ocasió que no preveu reobrir el consultori, almenys no de moment.